I avui la coordinadora Preservem el Maresme està d'enhorabona perquè aquest dilluns, ni més ni menys, compleix 10 anys. El seu portaveu, el vilassarenc Antoni Esteban, és avui amb nosaltres per recordar el context en què van néixer i fa balanç d'aquesta dècada. Una crònica que de nou ens acosta Robert Maza. La coordinadora Preservem el Maresme compleix aquest dilluns 22 de juny de 2020 10 anys d'existència. El vilassarenc Antoni Esteban, el seu portaveu, ha recordat aquell moment. És una coordinadora que reuneix a més d'un centenar d'entitats de la comarca i que va néixer com a conseqüència de la presentació del projecte de la Generalitat de Catalunya de construir 4 calçades laterals a l'autopista i trinxar definitivament la nostra comarca. Va ser una lluita 2 anys molt dura i que vam fer conferències, xerrades, manifestacions tracturades per tota la comarca i vam aconseguir aturar aquest projecte definitivament. Gràcies a aquesta unió de plataformes vam crear una sèrie de grups de treball per començar a mirar de cara al futur a la nostra comarca i es va fer la declaració del Maresme, una declaració que va ser aprovada pel Parlament de Catalunya, per Consell Comarcal en la seva totalitat i per tots els partits polítics. Aquest és el nostre full de ruta i la nostra manera de continuar la feina que vam començar el 2010 i que el 2020 encara continua a ser vigent. Esteban ha realitzat un balanç molt satisfactori de la feina realitzada en el transcurs d'aquesta dècada. El balanç que podem fer d'aquests 10 anys, francament, és un balanç molt positiu. És un balanç en què hem vist moltes persones, tant a nivell individual com amb entitats, vull dir, s'han implicat d'una manera important, sobretot al principi, els 2 primers anys que van ser molt durs, vull dir, va haver-hi moltíssima gent que en va recolzar i posteriorment a la creació de la declaració del Maresme també va haver-hi una important implicació de les persones i partits, entitats, vull dir, es va ampliar molt la base de Preservem el Maresme i després, amb aquests últims anys, vull dir que semblava que, vull dir, tot era feina de despatxos, vull dir, els 2 últims anys sobretot, que va haver-hi un canvi total amb la cúpula de Preservem el Maresme, li han donat una nova línia de treball, una nova feina, ha entrat molta gent jove, ha entrat molta gent amb idees pròpies, idees per fer accions, idees per fer treballs nous i crec que és important aquesta renovació generacional que ha hagut a Preservem el Maresme. Preservem el Maresme continua la seva tasca intensa en diferents fronts. Antoni Esteban recorda les properes fites a aconseguir. Actualment estem treballant en diferents fronts. Els nostres grups de treball, els nostres equips de treball estan fent front principalment amb la nostra fita de l'any que ve, que és eliminar els peatges de la C32, que acabi la concessió definitivament i que com a conseqüència d'alliberar els peatges, la Nacional 2 quedarà pacificada i formarà part del famós passeig del Maresme que nosaltres venim reclamant fa molts anys. També estem treballant amb la millora de les tarifes de la R1, tots sabem que és la línia que més incidències té a tot Catalunya i a més el sistema tarifari és totalment obsolet i que castiga greument el Maresme. L'altre punt important és la tarifa dels pobres jubilats que tenen que anar a l'hospital i demanem un autobús sanitari que permeti a aquesta gent que té uns tractaments que sigui o més econòmic o d'una manera reduïda o s'elimini definitivament. En aquests anys, sense haver-se aturat en cap moment l'activitat, han creat també Preservem el Litoral, com a plataforma germana. Preservem el Maresme es planteja la celebració durant aquests propers mesos de diferents activitats i accions reivindicatives. Com tots sabeu, hem fet 10 anys, vull dir, ja hem complert una edat que ens permet, pensar en un futur i pensar en accions ja més positives de cara a la millora del territori. En aquests 10 anys hem après una cosa, que la manera d'implicar la gent és que fer una sèrie d'accions que es visualitzin davant dels mitjans de comunicació, davant de les persones i davant dels pobles. Vull dir, per això estem preparant una sèrie d'accions per visualitzar la nostra lluita. Bàsicament, la nostra lluita ara es redefineix el peatge de la C32, acabar amb aquest càncer que tenim a la comarca i fer que la Nacional 2 es pacifiqui definitivament i sigui un carrer del poble. Per això estem treballant en fer accions conjuntes entre les plataformes de la Selva, les plataformes de Barcelona i les del Maresme, naturalment, per fer una acció conjunta que es visualitzi a nivell nacional, a nivell comarcal i a nivell de tot Catalunya perquè la gent es doni compte de que es tenen que acabar els greuges definitivament i ser una comarca com una altra de dintre de Catalunya. Per conèixer l'última hora de Preservem el Maresme, podeu consultar la seva pàgina web i els seus perfils a les xarxes socials Facebook i Twitter.